és el partit que m'ha ficat així en aquesta responsabilitat de ser diputat. Ha començat un nou període molt il·lusionant, amb més regidors, amb més alcaldies, amb més diputats, i anem a demostrar als valencians que estem al compromís per treballar a la nostra terra, per la nostra gent i pel nostre futur. Això penso que és el que em distingueix d'altres, que estem molt compromesos en la nostra terra. Dir-vos també que com a VER estic molt content de poder treballar amb gent d'iniciativa i del bloc i també amb molts independents, que això és una altra qüestió molt important del compromís. Hi ha molta gent independent que s'ha afegit en els últims temps perquè veu que el compromís és un projecte molt il·lusionant. Bé, tenim clar que el nostre entendiment és el que ha arribat a la societat i per això hem crescut i per això hem de seguir creixent. I només dir-vos que en uns mesos tenim l'oportunitat històrica de tindre diputats a Madrid i que hem d'aprofitar-la. O sigui que el treball ha acabat la campanya, tenim regidors, tenim molta gent que pot treballar, però hem d'apostar també per anar a Madrid i tindre diputats allí. Bé, no m'enrotllo més, hi ha una altra forma de fer política i per això estem en el compromís. Moltes gràcies.